interessant. I ja es diu aquest, que es diu Mapa. Si veieu una molta aigua i moltes coses que surto d'una pneumònia. Estic bé. Muntanyes, rius encisats pel maïmer, copa de passió que s'endinsen els somnis, que escapça l'amor, s'encanya el cor tensat, i els llacs corredors foscos que s'estenen cap al mateix origen, on l'amor cerca refugi. M'ha tocat escriure avui amb poques paraules tota la teva vida. Amb cura ho he anat fent, donant-me les teves obres. Ara potser hi haurà qui ho llegeixi, però ningú sabrà com jo, com eres de